teniu o li preneu tant el pèl que no feu res? Tu, nena, com et dius? Matilda. La famosa Matilda, la de la superintel·ligent. Quina colla de criatures més fastigoses. Ets, no vull ni mirar-vos. Alerta, senyoreta, em sembla que mossega. Has estat tu, Matilda! Jo no he fet res. Calla! Li juro que jo no he estat. Et dic que callis o em trec la corretja que t'estaràs la meva cibella. Has estat tu, Matilda! Jo? Però si no m'he mogut de la cadira. Matilda no s'ha mogut de la cadira, no ha fet res. La nena no s'ha mogut, el deu haver mogut vostè mateixa sense voler. Me'n vaig, ja n'estic tipa de vosaltres. Per avui ja hem tingut prou emocions. Aneu al pati, que us ho mereixeu. L'as-tu vu, ce petit bonhomme, l'as-tu vu, ce petit bonhomme au capuchon pointu. Il s'appelle Père Noël, par la cheminée,